Benvinguts, emprenedors. Avui ens trobem al Parc d'Aeromodelisme de Sant Cugat per parlar sobre EMAP, una empresa que es dedica a la producció d'avions no tripulats, els anomenats UAV, una empresa barcelonina que s'enlaira cap al sector internacional de l'aviació. Acompanyeu-nos. EMAP es dedica exclusivament a dur a terme missions aèries en sectors civils. Un dels fundadors és el santcugatenc Àlex Gomar, que s'encarrega de l'àrea empresarial del negoci. EMAP és una startup de Barcelona. Principalment ens destinem als UAVs. Per qui no sàpiga què són, els UAVs són avions no tripulats, avions sense pilot, i principalment oferim serveis dins l'àmbit no purament militar, sinó dins l'àmbit civil. Pels temps que corren, doncs el que fem és més que res integrar. Hem buscat les millors solucions que trobem al mercat i les hem ficat en un pack. Llavors, el que ens volem destacar és en oferir un servei especialitzat amb UAVs, com ha dit l'Àlex. Nosaltres som una empresa de serveis i nosaltres venem aquest servei mitjançant dues vies. Nosaltres operant i anant a casa al client i oferint íntegrament tot el que és l'operació i el postprojecte, el processat d'imatge o la solució que ell necessita, o li venem l'avió perquè ell es faci l'autooperació i nosaltres extraiem i acabem oferint el servei mitjançant un projecte o un estudi. L'empresa va néixer l'any 2012 a partir d'una idea sorgida a la universitat, on es van veure les possibilitats reals de plantejar un negoci sòlid. Els creadors de la idea són el Xavi i el Carlos, intentant donar resposta una mica de sortida al coneixement a nivell universitari, i ells diuen, bueno, anem a fer alguna cosa pràctic. Veient la resposta dels clients, arribat en aquell moment és quan vam dir, bueno, el producte agrada, el producte té resposta i potser podem trobar la manera de fer un encaixar dins d'una empresa. És aquí on jo entro més o menys en aquesta etapa en el projecte i decidim com fusionar, per una banda, el producte que ells tenien conjuntament amb el model de negoci que jo estava més o menys pensant en aquells moments. EMAP ha participat en molts esdeveniments i ha fet presentacions arreu del món. Actualment estan treballant al programa Empenta DSAD, on hi participen les millors empreses a nivell tecnològic. El programa es basa en tres eixos fonamentals. L'equip, ens han dit, vale, el vostre equip és genial, clar, nosaltres som tots amics, som un grup d'amics, però això ho hem de formalitzar. Llavors ens han dit, ojo, que si no, no això no funciona. O sigui, i aquí ens han donat les eines per fer això formal. De business, ens han focalitzat cap on hem de tirar, que això està molt bé també, i de finançament ens han dit quines opcions tenim i com fer-ho. Pues el AP1 es nuestro primer prototipo de avión no tripulado. Es dentro de las diferentes categorías que tienen los aviones no tripulados, es los que está considerado como pequeño avión no tripulado, es de menos de 5 kilos. Más o menos, para hacernos una idea, la envergadura está alrededor del metro y medio, y de largo alrededor del 1,8 m. En el sistema automático es el ordenador de a bordo lo que se encarga de mandar las órdenes a las superficies de sustentación para controlar el avión, mientras que en el modo manual es el piloto que está en tierra el que ve el avión o el que ve lo que está haciendo el avión en el ordenador. L'APU és capaç de dur a terme gran varietat de missions aèries de manera sostenible, gràcies al seu funcionament elèctric. La mitjana d'hores de vol és de 4 per setmana per tal de posar a prova dispositius com ara l'acceleròmetre, les càmeres i els sensors. A EMAP, bàsicament, tenim tres models d'avions, aquí en tenim dos ara mateix, més que res pel comportament dinàmic de cada tipus d'avió, que és diferent. Aquest, per exemple, que és més gran, aquest serveix per vols més estables, per verificar apartats del pilot automàtic, facetes de vol, i aquest ja és més per operacions, té un comportament més que s'assemblaria a un avió de veritat, no? Nuestra proyección es hacia conseguir aumentar la autonomía lo máximo posible. Entonces eso es como nuestro punto característico. Por otro lado, también nuestro desarrollo va encaminado a poder acoplar cualquier tipo de sistema que un posible cliente o un cliente quiera introducir en nuestro avión. Entonces las dos palabras más importantes de nuestro nombre son High Endurance y Multipurpose, ¿no? Que son pues eso, multipropósito y alta autonomía. Llavors, les missions que nosaltres volem oferir abarquen una infinitat de camps. I, per exemple, agricultura de precisió,
en monitorització d'infraestructures, tant d'obres públiques com de seguiment de línies elèctriques o oleoductes, prevenció d'incendis o salvament. El servei que ofereix GEMAP és una solució més econòmica i té més autonomia que altres productes semblants. Si es compara amb satèl·lits o helicòpters, el risc és inferior i és més flexible. Tu mateix saps quan t'has de tirar a la piscina i quan sents que t'has de tirar a la piscina. Jo, per exemple, la meva sensació a títol personal va ser que la meva feina anterior jo vaig tindre la necessitat d'haver-la de deixar en temps de crisi perquè no m'aportava i no era feliç amb el meu dia a dia. I aquesta sensació que vaig tindre és la que em va abocar a mi personalment a decidir, bueno, he de tirar endavant cap a, pues, al món de l'emprenedoria, no? I fer el que realment m'agradi o el que vulgui fer. En aquest sentit, jo el que diria és que es pot. Principalment el que tenim a punt de començar és seguir millorant el servei, seguir oferint una millor gamma de serveis dins de sectors ben diferents i cada vegada pues, dotant d'una major expertesa en aquestes solucions. Jo veig, o nosaltres veiem, una empresa sòlida dins del sector, més o menys afiançada dins d'aplicacions civils, com hem dit, i amb presència internacional no tan sols a Europa, sinó pues, per exemple a Sud-amèrica o a Àsia també. Actualment, EMAP treballa en dos sectors, l'agricultura de precisió i la fotografia aèria professional. Tot i així, com a empresa, volen seguir creixent per instal·lar-se al mercat de l'aviació internacional.